Coneixies aquesta cançó? La cançó es diu Meneta, que vindria a ser menjahomes. Està creada i interpretada per Darlene Halls i John Oates. La cançó es va crear el 1982 dins l'àlbum H2O i va tenir molt d'èxit. Tot això passava quan a la televisió eren tot una novetat els videoclips. Xavi Noms va estudiar a aquest institut i ara està participant al programa Eufòria 2024. On ha cantat aquesta cançó, amb una versió molt diferent a l'original. Per cert, coneixies aquesta cançó? Coneixies aquesta cançó? La cançó es diu Dance the Night i és de Dua Lipa. Aquesta cançó forma part de la banda sonora de la pel·lícula Barbie 2023. Dance the Night ens fa recordar a la típica música disco dels anys 70 i 80, amb les típiques boles de miralls i els balls típics d'aquella època. Xavier Noms participa en la segona gala d'Eufòria 2024 amb aquesta cançó, on ha demostrat que és capaç de cantar i ballar al mateix temps. Per cert, coneixies aquesta cançó? Coneixies aquesta cançó? La cançó és Envia'm un àngel i és del grup rock català Sau. El cantant Carles Sabater i el guitarrista Pep Sala són els líders d'aquesta banda dels anys 90. Envia'm un àngel és una balada on es parla d'una pèrdua molt important. On repeteix de manera continuada Envia'm un àngel, amb l'esperança de tornar-se a sentir protegit. Xavier Noms participa a la tercera gala d'Eufòria amb aquesta cançó, on va transmetre el sentiment de manera molt correcta. Per cert, coneixies aquesta cançó? Coneixies aquesta cançó? La cançó es diu Don't Leave Me This Way, que vindria a ser No em deixis així. La cançó va ser creada però es va publicar per primera vegada el 1976 per... Un any més tard es va fer una nova versió amb la cantant Thelma Houston, que s'ha tornat un tema icònic per la comunitat gay. Això no acaba aquí, degut que el 1986 The Commoners va publicar una nova versió que es va tornar un èxit internacional. Xavier Noms va participar a la gala 4 d'Eufòria 2024 amb aquesta cançó. I va interpretar una versió inspirada amb el grup The Commoners. Per cert, coneixies aquesta cançó? Jo obro la porta a la Judit, avui ben sola, m'encanta... Coneixies aquesta cançó? La cançó és Jo Mai Mai i es va estrenar ja fa 10 anys. Narra la història d'amor on un grup d'amics, mentre beuen, jugant al joc Jo Mai Mai, descobreixen coses molt colpidores. Aquesta cançó va tenir molt de ressò. Malgrat que és molt curta, és molt intensa pel seu contingut. La va cantar a la 5a gala d'Eufòria 2024. Va realitzar una versió molt bonica i sentida. Pel que estem veient, se li dona molt bé cantar cançons intenses. Per cert, coneixies aquesta cançó? Jo mai he desitjat fer un petó a la Judit i afegeix: jo mai he desitjat que deixés el seu marit. Coneixies aquesta cançó? La cançó es diu Versace on the Floor i és de Bruno Mars. La cançó narra la relació del cantant amb una dona que porta un vestit Versace i de com aquest vestit acaba al terra d'una manera molt eròtica. És una balada amb una extensió vocal molt gran, una octava i mitja, factor que dificulta el cantant que l'hagi d'interpretar. Xavier Noms va participar a la 6a gala d'Eufòria amb aquesta cançó. De 16 concursants que hi havia a l'inici, ara només en queden 10. Un d'ells, en Xavier Noms. Moltes felicitats! Per cert, coneixies aquesta cançó?
broken heart is all that's left. I'm still fixing all. Coneixies aquesta cançó? La cançó és Arcade i és del cantautor neerlandès Laurent Duncan, qui ha participat en diversos concursos de cant, com per exemple The Voice of Holland, on va quedar semifinalista. El 2019 va ser el representant dels Països Baixos al Festival d'Eurovisió i va guanyar amb aquesta cançó. El significat de la paraula arcade significa sala de jocs recreatius i en la cançó parla de l'addicció als videojocs com una cosa similar a l'addicció a l'amor. Però realment la cançó està inspirada en l'amor d'un ser estimat a una edat molt prematura. Xavier Homs va participar a la 7ª gala d'Eufòria 2024 amb aquesta cançó. Sí, ja són 7 gales realitzades i per primer cop ha estat escollit com a favorit. Per cert, coneixies aquesta cançó? No he sapigut trobar el moment per sincerar-me, ni la manera d'avançar. Coneixies aquesta cançó? La cançó es diu Ara i és del cantautor de Sant Feliu, Nil Moliner. Nil Moliner és un cantautor i compositor que es va iniciar al món de la música quan era adolescent. A més, ell ha autoproclamat aquesta cançó Ara com una cançó terapèutica, la qual parla de viure el present i estimar-se molt a un mateix. Xavier Homs va participar en la 8ª gala d'Eufòria amb aquesta cançó, tot recuperant-se d'una grip. A més, en el programa hem pogut veure part de la vida privada d'en Xavier Homs, com per exemple que abans feia gimnàstica artística o que és tot un professional del gaming. Sí, ja són 8 gales on Xavier Homs hi participa, i malgrat que no ha estat en el seu millor moment de salut, l'equip d'Eufòria l'ha salvat de la zona de perill. Per cert, coneixies aquesta cançó? Coneixies aquesta cançó? Preguntarem al professorat què li ha semblat les interpretacions d'en Xavi Homs. Doncs em poses en un compromís, perquè em va impactar molt la primera, ja que no m'esperava que el Xavi em va encantar Jo Mai Mai, i m'ha agradat moltíssim la seva interpretació Versace on the Floor. Em va agradar molt la de Jo Mai Mai, la d'en Joan Dausà, perquè és així, però la de Don't Leave Me This Way també m'ha agradat molt. Doncs m'ha agradat, per exemple, Envia'm un àngel, que és una cançó en català, però també i especialment el Versace on the Floor, que és una cançó on expressa molt bé els seus sentiments i és la que m'ha agradat més de totes. La que més em va agradar és Arcade, perquè té ell una veu amb molts matisos i penso que la va clavar perquè va treure tot el seu sentiment. I també em va agradar molt Jo Mai Mai, perquè totes aquestes cançons així melòdiques i així li van superbé amb ell. I fins aquí l'opinió del nostre professorat. I vosaltres, què en penseu? Esperem els vostres comentaris a les nostres xarxes socials. Coneixies aquesta cançó? La cançó és Nothing Compares to You i és del cantant nord-americà Prince i ha guanyat una gran quantitat de premis. La lletra de la cançó Nothing Compares to You parla de la nostàlgia d'un amor perdut. El 1989, la cantant Sinéad O'Connor va versionar la cançó i la va transformar en un èxit internacional. Aquesta és la 9ª gala on en Xavier Homs participa a Eufòria 2024 i ha estat salvat de l'eliminatòria gràcies al públic. Recordeu que podeu subscriure-vos al canal i comentar alguna cosa. Per cert, coneixies aquesta cançó? A poc vull trobar la manera. Coneixies aquesta cançó? La cançó es diu A poc i és del català de Prat. Va ser publicada el 2022. El grup es va iniciar el 1984 i a poc es va començar a consolidar amb gires i concerts. A poc tracta de viure el present d'una manera més salvatge i tindrà present a les persones que estimem i els detalls del dia a dia. Després de 10 gales realitzades al programa Eufòria, Xavier Homs va estar eliminat per la decisió del públic. Tot i que aquí finalitza la seva estada a Eufòria 2024, nosaltres li desitgem el millor. Recordeu que us podeu subscriure al canal i si us ha agradat podeu deixar el vostre comentari. Per cert, coneixies aquesta cançó? Perdre la noció del temps que aquest moment quedi per sempre. Coneixies aquesta cançó? Avui no us presentarem cap cançó, ja que és un vídeo una mica diferent. Avui ens acomiadem. Després d'haver estat gravant vídeos setmanalment amb molt de compromís i esforç, diem adeu a aquesta secció que hem creat. I en Xavier Homs també s'acomiada del programa Eufòria 2024, ja que ha estat eliminat.
Us volem agrair a totes les persones que heu estat pendents dels vídeos cada setmana i de com ens heu donat suport mitjançant les xarxes socials. A més, ja estem a final de curs i per nosaltres, els alumnes de quart de l'ESO, és una etapa molt important, ja que diem adeu a l'ESO. Celebrarem aquest fet amb una graduació fantàstica, el dia 20 de juny, i ens ajuntarem tots els alumnes i recordarem tots els anys que hem viscut tots plegats. Gràcies a tots. Ens veiem al pròxim curs. Per cert, coneixies aquesta cançó?